Club de Futbol Vilafranca. Dissabte 22 a les 18:30 hores al Camp del Cerrito, Club de Futbol Vilafranca, La Pobla. Renomar els ports a Vilafranca. Dissabte 22 a les 15:30 hores al Camp del Cerrito, Juvenils, Torreblanca. Ritual amb Graham Bell Tornado. Com curar el Banc Mundial. Divendres 21 d'abril a les 13:35 hores al Pati de les Escoles. Exposició de pintura i fotografia. La Tierra, el Camino, de Cristina Gallén i José Rojas. Divendres 21 d'abril a les 18 hores, Abadia 7. Hackatón Rural, del 21 al 23 d'abril a la Casa de Cultura. 22 d'abril de matí, jornada de portes obertes, mostra de tecnologies, impressores 3D, ulleres de realitat virtual, taller infantil de disseny de videojocs. Cal inscripció prèvia. Dia de la Terra, 22 d'abril. A les 10 hores, cucs i erugues, taller de modelatge de fang. A les 11 hores, reciclatge amb ritme. A les 16 hores, pintem cucs i erugues. A les 17 hores, land art, decoració amb objectes naturals. A les 18 hores, performance Terra Love amb Graham Bell Tornado. Abadia 7, plaça de l'Església i carrer Cid. Cinema a la Casa Social. Diumenge 16 d'abril. Sessió infantil a les 16 hores, Roca canvia el mundo. Sessió d'adults a les 18:30 hores, Modelo 77. Programa Castelló Sènior. Programa de vacances per a majors 2023-2024. Vacances a la costa de Castelló, 100 euros. Rutes del patrimoni històric, natural i cultural, 60 euros. Estades en balnearis, 120 euros. Inscripcions del 12 d'abril a l'11 de maig a l'Oficina dels Serveis Socials. El Consistori Municipal celebra la penúltima sessió plenària de la legislatura. Atemptats contra el mobiliari urbà a Vilafranca. Èxit de participació en l'edició d'enguany de Pasqualàndia. Enigmàtica congrega 50 joves dels ports i del Penyagolosa a Cintorres. Presentació del nou mapa comarcal del País Valencià amb Vilafranca ja als ports. En esports, resultats de futbol, frontenis, ciclisme i curses a peu. El sol i el vent, protagonistes meteorològics destacats. Hola, vos donem la benvinguda a una nova emissió de Televisió de Vilafranca. El Consistori Municipal s'ha reunit el dilluns en la sessió ordinària corresponent al mes d'abril, un plenari que s'ha posposat una setmana més tard del calendari habitual a causa de la festivitat del dilluns de Pasqua de la setmana passada. El Consistori Municipal ha celebrat el dilluns el penúltim plenari ordinari de la legislatura. Entre els punts de l'ordre del dia més destacats, s'ha aprovat l'adhesió al reglament que regula la prestació de serveis en matèria de sostenibilitat de la Diputació de Castelló i que permetrà regular el punt de recàrrega mòbil.
necessita un acord marc per a poder treure la gestió i un poc l'assessorament per a que es puga fer càrrec la Diputació del punt de recàrrega elèctric i que se puga gestionar el més pront possible. Com sabran, està el punt de recàrrega col·locat, però no l'han pogut encara ficar en marxa per temes de com gestionar-lo i tal. Ara, per mig d'aquest acord amb la Diputació, d'aquesta adhesió, pues intentarem ficar aquest punt el més pront possible. També s'ha aprovat una modificació de crèdit en modalitat de suplement que anirà destinada a millores en parcs i jardins, a tasques al cementiri, millores urbanes i actuacions a l'Espai Jove, la Casa de Cultura i la Plaça de Bous. Que ha sigut de 44.465 euros en 89, que és una modificació que venia de la liquidació de la participació dels tributs de l'Estat del 2020. Aquests diners els hem repartit en diferents partides del pressupost que se'ns havien quedat més baixes o que teníem que suplementar-les i s'han suplementat amb aquests diners. Després hem donat compte de l'informe resum de control intern i les resolucions i els acords adoptats contraris als reparos de l'exercici 2022. També s'ha informat a tots els edils del resum de control intern i de les resolucions i acords adoptats contraris als reparos corresponents a l'exercici 2022. A propòsit d'aquest punt, l'edil del Partit Popular, Jairo Sanz, ha fet referència a l'informe presentat per la secretària interventora sobre la situació de l'arquitecte municipal. I bàsicament en l'informe assenyala dos paràgrafs que són que el lloc d'arquitecte municipal el té que desempenyar sempre una funcionària o una persona que se presenti en una plaça de concurs o oposició. En el cas de Villafranca tenim un arquitecte que està com a personal laboral. I de fet en l'últim paràgraf del seu informe diu que en ningú cas és possible mantenir la situació actual en la que l'assistència tècnica d'un arquitecte de forma continuada se presta en un contracte que ja s'ha finalitzat. Per tant, hi ha que treure un altre contracte. I això passa perquè me ve ara una veïna esta setmana i me trasllada que va rebre una carta dient que la seva vivenda tenia més de 50 anys i que tenia que fer un informe tècnic per a garantir l'estabilitat de la vivenda, etc., perquè si no podria ser multada. I aquesta persona, quan veu que pot ser multada, se'n va a l'Ajuntament a preguntar què és el que passa. I en aquest cas, a mi el que me traslladen és que diu tranquil·la, no passa nada, jo te hago l'informe, jo te hago lo que haga falta. I surt en una factura de 400 i pico euros. Clar, és que és incompatible. I per tant, he preguntat si s'havia sol·licitat, en aquest cas, la incompatibilitat o un informe d'incompatibilitat. I és que el pleno anterior ja vaig fer comentari de que hi havia dues factures fora de consignació que diuen que aquesta persona i el seu home havien fet un projecte de l'Ajuntament, en aquest cas era el polifuncional. Jo em pregunto, una persona que està contractada com a arquitecte tècnica, que està firmant llicències, que està fent projectes perquè no ens donen subvencions, etcètera, pot presentar-se també als projectes que des de l'Ajuntament ixen? Doncs jo crec que és incompatible. Per tant, he demanat que primer se regularitza la situació, és a dir, se traga un concurs o oposició i se presenti qui vulga. Que se presenti qui vulga per fer les funcions d'arquitecte tècnic d'acord a un concurs de meritocràtic. I després, per l'altre costat, averiguar si s'estan cometent situacions fora de la llei o situacions incompatibles en el càrrec pel qual està sent en l'Ajuntament. Al seu torn, l'alcaldessa li ha respost afirmant que n'és sabedora de la situació i que s'està treballant per a subsanar-la. Jo li he contestat al regidor que s'està treballant amb el poder fer aquesta regularització, que som conscients que en aquests moments no està ben regularitzat el que tinguem la tècnic municipal en l'Ajuntament.
També és ben cert que ha fet, bueno, ha dit, no vull dir la paraula que usarà, ha comentat el regidor que, bueno, que l'arquitecte en temps d'Ajuntament fa diferents informes dels quals nosaltres no tenim cap tipus de constància de que faci informes per a el tema de les ITVs, com diem, de les vivendes, del qual no tenim, no sabem si té si hi ha incompatibilitat en què l'arquitecte puga fer-los o no. I sí que és veritat que bueno, ha comentat que sí que tenia una factura de la tècnic, cosa que no he vist, entonces no puc ni vull acusar com a que la tècnic municipal està fent les coses malament, perquè entenc que a lo millor no té aquesta incompatibilitat, per tant no crec que se diga d'acusar sense poder veure aquests fundaments i saber si realment és aixina o no és aixina. En un altre ordre de coses, s'ha donat compte de l'aprovació del pla pressupostari de l'Ajuntament de Vilafranca per al període 2024-2026. Per últim, l'alcaldessa Sílvia Colom va presentar l'informe d'alcaldia corresponent al mes de març, fent èmfasis en la situació actual de l'obra que s'ha de dur a terme al càmping. El tema del càmping ens estava preocupant molt. En l'informe d'alcaldia sí que és veritat que ha explicat que es va traure la licitació de l'obra de l'IBACE, en la qual se tenien que fer les diferents obres en el càmping. Aquesta obra va quedar deserta i ara, per mig d'un negociat sense publicitat, tornarem a traure-ho per a veure si podem buscar tres empreses i que pugui una de les tres empreses optar a fer aquesta obra i, pues, el més pront possible, tindre el càmping obert. En el torn de precs i preguntes, el grup Compromís ha preguntat per la zona d'autocaravanes, l'ús que es donarà a l'antiga oficina de turisme i si finalment es baixarà el preu de la pista de pàdel. També s'ha preguntat per la finalització de les obres de la carretera, el taxi rural, l'accessibilitat al camp de futbol. També s'ha demanat compaginar les tasques de catalogació i conservació de pedra en sec en les subvencions que es concedeixen. L'edil del Partit Popular, a banda de l'apreciació de l'informe de reparos, també ha preguntat al regidor Òscar Tena sobre les actuacions que es duran a terme a les bases del terme. Per conèixer tots els detalls de la sessió plenària, els emplacem al final de l'emissió. Coincidint amb les festes de Setmana Santa, s'ha produït diversos actes vandàlics i atacs al mobiliari urbà i a les senyalitzacions d'alguns indrets de la localitat. És per això que l'Ajuntament fa una crida al civisme i a la responsabilitat per evitar que fets com aquests s'hagin de tornar a lamentar. Al llarg de les darreres setmanes, coincidint amb les vacances de Setmana Santa, s'han produït diversos actes vandàlics i atemptats contra el mobiliari urbà i certes senyalitzacions del municipi. Bé, pues, des de l'Ajuntament sí que voldríem traslladar que portem ja ara una bona temporada en la qual s'estan realitzant diferents actes vandàlics en diferents zones del municipi, en els quals volíem, pues, que el poble ho sabiera, perquè pensem que les instal·lacions i les coses que se fan des de l'Ajuntament són coses que se fan per al poble, són coses que són del poble, i sí que, pues, voldríem demanar eixa responsabilitat. Així els desperfectes s'han produït a la zona esportiva, al Parc Bonavista i el Passeig de Llosar i a la Casa de Cultura. Com ha pogut ser la instal·lació d'unes plaques que es van ficar d'una senyalització en tot el Passeig Bonavista, s'han trencat totes aquestes senyals. També s'han trencat tres faroles, dos faroles se'ls ha llevat la part superior del LED. En la zona del camp esportiu, de la pista multiusos, també s'han partit completament dos arbrets que es van plantar, la veritat és que amb molt de carinyo, perquè els xiquets i les xiquetes que puguen estar allí a l'estiu puguen tindre sombra. S'han arrencat també aquestes mateixes taules que estaven enganxades amb formigó, s'han soltat d'allí de la pista esportiva, i també, pues, una de les senyalitzacions que tenim en la Casa de la Cultura, en la qual, pues, portava ja molts anys allí, pues, que és una senyalització en contra de no a la violència masclista, pues, també s'ha alterat aquesta senyalització pintant-la per a una miqueta, pues, fer este acte vandàlic. Bé, també s'han trencat diferents fonts, les quals, pues, ara per l'estiu i els xiquets i les xiquetes les utilitzen més.
Davant d'aquesta allau d'incivisme, l'Ajuntament de Vilafranca ha volgut fer una crida a la responsabilitat, al civisme i al respecte per unes instal·lacions que són de tot el poble i que el seu mal ús atempta contra tots i totes. I des de l'Ajuntament el que sí que volem és convidar al civisme, a la responsabilitat i pensar que el mobiliari és de tots, que s'utilitza per a tots, l'han ficat per a tots i que s'ha de respectar. Perquè al cap i a la fi són diners que són del poble, que s'utilitzen per a que el poble estigui bonico i per a que el poble tingui instal·lacions, senyalitzacions, i són els comuns per a tots, i el que volem és que aquestes instal·lacions se respecten. Com ja es va fer durant les vacances de Nadal, l'Ajuntament de Vilafranca ha ofert un servei d'escoleta de Pasqua per als xiquets i xiquetes d'entre 3 i 12 anys. Un projecte que ha estat molt ben acollit per les famílies amb necessitat de conciliar i al que han assistit fins a 80 xiquets i xiquetes al llarg d'aquestes dues setmanes. L'Ajuntament de Vilafranca ha organitzat una nova edició de Pasqualàndia. Més de 80 xiquets i xiquetes d'entre 3 i 11 anys han gaudit de moltes activitats durant les vacances de Setmana Santa. La qual cosa està molt bé perquè la ràtio per professional mossís ha una atenció d'unes 15-20 persones. Aleshores, perfecte, hem pogut cobrir tota la demanda. Totes les activitats han estat coordinades per monitors. Gràcies al treball de 5 professionals de l'empresa Esport i Diversió, els més menuts han gaudit d'activitats molt variades al poliesportiu municipal. Xiquets i xiquetes acudien prompte al poliesportiu i després d'un matí d'activitats, els familiars es esperaven per anar a dinar. Com la resta de projectes impulsats per facilitar la conciliació familiar, impulsats des de la Regidoria d'Igualtat, aquest també està finançat pel Ministeri i la Conselleria d'Igualtat. Pues hem pogut financiar-ho de manera municipal a través de subvencions que s'han demanat a diferents administracions. Els participants han dut a terme activitats molt variades, supervisades sempre pels monitors. Jocs populars, contacontes, excursions i teatres han omplit les agendes dels més menuts aquests dies de vacances. Les activitats són molt variades. S'ha tingut en compte de poder treballar valors com la igualtat o la diversitat, tot a través de jocs tradicionals, contacontes, teatre, joc de pilota, jocs de taula, un poquet variadet ha sigut. L'objectiu de projectes com aquests és garantir la corresponsabilitat en les famílies. Durant aquestes dates, molts pares i mares treballen i són els més majors el que solen fer-se càrrec dels infants. Amb aquestes activitats es busca descarregar de feina els avis. En estos programas sobretot busquem lo que és cobrir l'objectiu de la corresponsabilitat entre les famílies. Aleshores, ahí a la Unitat d'Igualtat Municipal estem molt contentes perquè el que ha sigut la descàrrega sobretot de persones majors en lo que té a veure amb la cura i atenció de xiquets i xiquetes pues ha sigut molt completa. Sobretot en aquests períodes vacacionals on hem de tenir en compte que encara que xiquets i xiquetes no vagin a escola, pares i mares treballen. Aleshores és la gent més major la que sol assumir aquestes tasques i gràcies a poder implementar aquest servei, aquest objectiu ha sigut un èxit. De moment aquesta serà l'última extraescolar municipal fora de període lectiu. Tanmateix, l'escola matinera i vespertina municipals continuaran funcionant fins a final de curs. Estarem 2 dies. Este matí hem fet una xincana i hem conegut un poc el poble i estem fent activitats relacionades en un llibre. Que farem uns vídeos que ensenyarem avui a tots els xiquets que han vingut, que són explicant unes paraules que hem tret del llibre de Tu no ets la teva selfie, i tindrem uns guanyadors les persones que millor facin el vídeo.
Aquestes eren dues de les gairebé 50 joves de les poblacions d'esports i del Penyagolosa s'han aplegat a Cintorres en la celebració de la 5a edició de la trobada enigmàtica. Enguany, el projecte, far de l'àrea de joventut de la Mancomunitat, ha girat al voltant de l'ús responsable de les xarxes socials entre joves i adolescents. Els dies 12 i 13 d'abril s'ha celebrat a Cintorres la 5a edició de la trobada de joves enigmàtica. Aquest projecte d'animació lectora gira al voltant d'un llibre escollit pels joves. La lectura triada per aquesta edició ha sigut Tu no ets la teva selfie, de l'autora Liliana Arroyo. A la trobada s'han congregat fins a 50 joves de diverses poblacions dels Ports i del Penyagolosa. Pues sí, Enigmàtica és un projecte d'animació lectora que, com tu has dit, complim 5 anys, 5 edicions, i bé, tot gira entorn a un llibre que els joves trien, o bé trien el llibre o bé trien la temàtica que volen treballar. Entonces, durant tot l'any estem treballant, és un projecte que té un procés gradual, no? Comencem treballant este llibre i finalment tot acaba concluint en una trobada, no? En joves de Penyagolosa, al Maestrat i els de la comarca dels Ports. Aquestes trobades serveixen per a crear vincles i xarxes entre joves de diferents territoris. Molts ja han participat en altres edicions i per a altres ha estat la primera presa de contacte amb l'experiència. Pues sí, bueno, la gent nova que va entrant sí que va descobrint amics i amigues nous, però bueno, sí, lo que també un dels nostres objectius principals en els projectes és generar xarxes, no?, entre joves també que tinguin un motiu, no?, com és l'oci educatiu i la participació, i bé, estem molt contentes del resultat que ens està donant. El director de l'Institut Valencià de Joventut, Jesús Martí, ha acudit per veure de primera mà el treball de l'organització. Des de l'IBAG es consideren imprescindibles aquests projectes per crear vincles entre els adolescents. La trobada de joves enigmàtica és un exemple per a tots els municipis del País Valencià. La raó per la que estic així, bàsicament, és perquè aquesta experiència supera les nostres expectatives. O sigui, nosaltres intentem que en tot el territori hi hagi propostes d'aquestes que ajunten a joves, que es coneguen, que facin activitats, que milloren la seva realitat, però veritablement aquesta experiència va per davant de lo que nosaltres voldríem. O sigui, és una meravella per a l'IBAG, per a tot el govern valencià, el fet de que en Cintorres se reunisquen 50 joves adolescents i facin les seves propostes. Els joves gaudeixen molt d'aquestes jornades, ja que poden compartir temps amb joves de la seva edat. A més, sortir del domicili familiar i de la rutina són coses que molts joves busquen. Sí, el que hem notat des que hem posat a professionals en el territori és que la gent té moltes ganes d'eixir de casa, moltes ganes de inclús de dormir un moment sense els pares, sense els mitjans, sense ordenador. És el que podem oferir-los que està per damunt de la tecnologia. O sigui, quan ens fiquem un rato d'estar en companys és el que més volen. I jo crec que això redundarà en que vulguin quedar-se així, vulguin fer així un territori propi que els interessa. Per tot el territori valencià se celebren trobades per aconseguir reunió de joves. Des de l'Institut Valencià de Joventut es busca preparar el futur de la comunitat valenciana amb trobades com aquesta. Sí, sí, o sigui, la dinàmica de treball que tenim és facilitat que se contracte personal en tot el territori, sobretot buscant això, que hi hagi trobades d'adolescents, de gent jove, que vulgui fer coses pel seu poble. I la veritat és que tenim una resposta impressionant. La confiança que podem tindre en el futur de la comunitat es basa en que hi ha gent jove que té ganes de fer coses. Una de les activitats que han tingut els joves ha sigut una xerrada sobre l'ús de les xarxes socials i com compartir la lectura a través d'elles. La conferència ha estat oferida per la periodista i booktuber Marta Meneu, que fa contingut sobre lectura a les xarxes. Una booktuber és una persona que és com un influencer, com un youtuber, però que parla específicament sobre llibres, no? Aleshores, per això book de llibre en anglès i tuber, pues, perquè crees contingut en YouTube. També hi ha bookstagrammer, que seria influencer de llibres en Instagram, booktoker ara en TikTok, o sigui, és com un terme d'un influencer com d'un tema molt específic. L'objectiu d'aquesta conferència ha estat mostrar els perills d'internet i fer un ús responsable de les xarxes. A més, el que es busca és acceptar que la nova generació es manté activa i informada a través de les noves tecnologies.
i a banda també m'agradaria com un poc reafirmar-nos una mica generacionalment, de dir, bueno, mira, gastem les xarxes socials o gastem més el mòbil que els nostres majors, però no està malament, simplement són maneres diferents de relacionar-nos i de narrar el món ara mateix, no? Aquesta generació ha crescut amb les noves tecnologies. És per això que és important conèixer com utilitzar-les de manera adequada i segura. Al mateix temps, les xarxes socials han suposat un gran canvi social i és per això que és necessari conèixer els seus perills. Nosaltres som generacions que ja hem crescut amb la tecnologia ja feta i establerta i ara amb les xarxes socials encara més. Aleshores, un poc la meva perspectiva és, vale, sí, si hem trobat això tal com hem crescut i hem nascut, anem a gastar-ho de manera més responsable. Bueno, la veritat és que sí, no? També estem contentes que se fiquen en valor, no? Que se descentralitzen aquestes accions i que se xafe la realitat del món rural, no? Que bueno, pues així també estem generant processos molt importants que bueno, pues orgulloses estem, sí. El divendres s'ha presentat a Vilafranca de manera oficial el nou mapa comarcal del País Valencià. Un esdeveniment que posa fi a la reivindicació històrica que Vilafranca pertany als ports i que s'evidencia ja en les noves cartografies. El divendres per la vesprada, la Casa Social ha acollit la presentació oficial del nou mapa comarcal. El director de l'Institut Cartogràfic Valencià, Xavier Serrano, ha oferit una conferència i ha explicat els nous canvis comarcals. El col·loqui ha estat impulsat pel Centre d'Estudis dels Ports, i també ha comptat amb la presència de l'alcaldessa de Vilafranca, Sílvia Colom. En aquest nou mapa, Vilafranca ja apareix com a municipi dels Ports. Les històriques reivindicacions de la pertinença de Vilafranca a la comarca més al nord del País Valencià han donat els seus fruits. Sí, bueno, la veritat és que és un plaer estar avui així en este poble tan espectacular i tan bonic com és Vilafranca, precisament per això, no? Perquè és una cosa que sí que és veritat que des de fa molt de temps molta gent d'este poble, bueno, d'este poble i els pobles que has comentat tu abans, no? Demanaven un canvi que al final resulta que és un canvi que tampoc implicava vull dir que tants canvis que venien després, no? És a dir, que no era una cosa tan complicada com fer-ne cas de les demandes de la població i ja està, i acceptar-ho i canviar-ho i ja està, al final. Ha sigut prou senzill, vull, el procés. Xavier Serrano porta des del 2015 en la direcció de l'Institut Valencià Cartogràfic. Ell i el seu equip tracten d'acceptar les demandes dels ciutadans i posar els municipis en els llocs on pertanyen. En aquesta remodelació, a més de Vilafranca, altres pobles castellonencs han estat col·locats a les comarques històriques. El que passa és que clar, com la comarcalització en el País Valencià és una qüestió que està en el llim, és una cosa que més enllà dels mapes que elaborem nosaltres, pues és una qüestió que no està en l'ordre del dia. Moltes vegades les peticions que fem des d'ací, des de Vilafranca, des de Vistabella, etcètera, queien, com es diu en castellà, a corroto, no? Vull dir, perquè ningú recollia aquestes peticions perquè ningú té capacitat ni no n'hi ha ningú que tinga aquesta potestat de determinar quins pobles van a una comarca, quins pobles van a una altra comarca, etcètera, etcètera. Per això, durant molt de temps, pues, això ha sigut una qüestió que ha quedat, pues, això, en el llim. Fins que nosaltres, pues, hem decidit agafar el bou per les banyes i atendre les peticions, que al final, com dic, vull dir, només és fer cas de les demandes de la gent. Un dels llocs on aquest canvi ja s'està fent notar són els mitjans de comunicació. I és que Vilafranca rotula ja com a localitat dels ports. Això sempre ha sigut, òbviament, per la inèrcia. És a dir, si bé la comarcalització tradicional diguem, no era oficial, però estava ahí, no? Estava feta i bueno, pues per inèrcia pues se seguia. I esa comarcalització que se seguia pues incloïa, evidentment, Vilafranca en la comarca de l'Alt Maestrat, que no és la seva comarca. Aleshores, ara, pues, si ja està inclosa en la comarca que li toca, és evident que pues, ara els mitjans de comunicació pues, ara encerten, no? I ara rotulen la població, la rotulen en el lloc que correspon, és a dir, la comarca la inclouen en el lloc que correspon. Tot i que encara veig per ahí coses, veig mapes per ahí que encara no estan actualitzats, però bé, en el temps, això és una cosa que en el temps se solucionarà. La comarcalització és un procés complicat i que fins fa poc no tenia unes bases molt clares.
molts municipis continuen eixint els mapes ubicats en comarques on no pertanyen. Des de l'Institut Cartogràfic Valencià s'ha començat a escoltar les peticions dels municipis i a crear una cartografia comarcal precisa. I Vilafranca n'és l'exemple més proper. Tot seguit, obrim la plana dels esports per repassar els resultats dels equips i esportistes vilafranquins en les seues respectives disciplines. Derrota per 1-0 el club de futbol Vilafranca en la seva visita a Catí el passat dissabte 15 d'abril. D'inici van jugar Rubén, Nicolás, Héctor, Andreu, Jaime, Ángel, Pau, Ramon, Borja, Miguel i Edo. També van participar Iván, Adrián Gil, Mateu, Gonzalo i Pablo Andrés. El partit va estar marcat pel Forben. Els locals van tindre una ocasió molt clara els 30 segons de partit que Rubén enviava a córner. Els vilafranquins van jugar en contra del Ben a la primera meitat i es va costar arribar a l'àrea visitant. El Catí es va quedar amb 10 per roja directa al minut 32. A la segona part, el partit va seguir igualat amb ocasions per als dos equips. El Vilafranca també es va quedar amb 10 per doble goga d'Àngel al minut 68. El Catí marcava l'1-0 al minut 88 i al 94 Nicolás enviava una pilota al traveser. Ara queden 5 partits per acabar la Lliga, 3 a casa i 2 de visitant, i els de Toni Maia i en Roberto Pérez i Àlex Tena són primers empatats a punts amb el segon. Aquest dissabte 22 d'abril a les 18:30 hores, partit al Cerrito davant la Pobla. Abans, a les 15:30 hores, jugaran els juvenils del renomat Esports davant el Torreblanca. Duel decisiu per a la Lliga segona regional, a la qual li queden 3 jornades. El club Fontins Vilafranca va despedir la temporada perdent 2-1 a la pista del Torreblanca A. Tino i Luis perdien 15-11 i 15-13, Jesús i Ferrer doble 15-10, Victòria 11-15 i 9-15 de Javi, Medall i Àlex. Així l'equip ha acabat aconseguint la permanència de Divisió Nord de Castelló, 23 partides guanyades i 55 perdudes. L'equip B s'imposava per 3-0 al Vilavella C, Javi, Víctor Gargallo 15-9 i 15-10, Diego Monfort i Mitchell 15-8 i 15-11, Hugo i David Roig 15-6 i 15-11. Aquesta jornada l'equip B descansarà i el dissabte 29 rebran el Cabanes. El ciclista vilafranquí Borja Monfort va disputar el passat diumenge 16 d'abril la quarta etapa de la Copa Manrubia Cadet a les Alqueries. Era una cursa de 43,2 quilòmetres en la qual el vilafranquí que corre en l'equip Electrohiper Europa entrava al lloc 92. Borja també pot disputar les últimes dues etapes que seran aquest dissabte i diumenge a Catí Castellnovo amb una contrarrellotge individual i una etapa de 58,5 quilòmetres. El biker vilafranquí David Sirvent Alcón pujava al podi a la Trepa Cantos de Castellote després de quedar segon a la cursa de 56 quilòmetres. A la cursa a peu de 32 quilòmetres, Dimas Pitar, 8è i Raúl Fabregat, 9è. El ciclista Marles Vilafranquines, Andreu Murla Prades, va competir el passat cap de setmana al Memorial Ángel Lozano a Valladolid, entrant al lloc 31. Era una cursa de la Copa d'Espanya. Tot seguit, repassem els registres meteorològics caracteritzats pel sol i el fort vent dels darrers dies i fem una mirada a les previsions per a la setmana.
Fins ací el programa d'aquesta setmana. Nosaltres ens acomiadem, però els deixem amb l'emissió íntegra de la sessió plenària. No s'obliden que també poden seguir els programes en directe i en diferit a través de les xarxes i en qualsevol lloc del món. Tornem en 7 dies. Mentrestant, cuiden-se. Adeu i bona setmana. Bé, pues, bona vesprada. Comencem el plenari de la sessió ordinària del mes d'abril. Excusa assistència Maria Vicente i el comencem amb el següent ordre del dia. El primer punt és aprovació, si escau, de l'acta de la sessió anterior. Teniu alguna intervenció? No? Passem a la votació. Vots a favor? S'aprova per unanimitat. El segon punt és adhesió, si escau, al reglament pel que regula la prestació de serveis en matèria de sostenibilitat als municipis de la Diputació de Castelló. Bé, donat que la Diputació Provincial de Castelló té un reglament que regula la prestació de serveis en matèria de sostenibilitat, volem demanar esta adhesió a aquest acord, concretament el de l'article 7 d'aquest reglament, el qual regula el procediment per a presentar les sol·licituds per part dels ajuntaments per a la prestació dels serveis de reducció d'emissions de gasos d'efecte hivernacle per tal de poder portar a terme per mig d'aquest servei la posada en marxa i el servei de gestió del punt de recàrrega elèctric. Per tant, és per aprovar esta adhesió. Alguna intervenció? No? Bé, doncs passem a la votació. Vots a favor? S'aprova per unanimitat. El tercer punt és aprovació, si escau, de la modificació de crèdits número 3/2023-2 en la modalitat de suplement de crèdit. Bé, l'expedient que es proposa per a la seva aprovació versa sobre una modificació del pressupost vigent mitjançant un suplement de crèdit per un import total de 44.465,89. Aquesta modificació es fa en una dotació addicional amb motiu de la liquidació de la participació dels tributs de l'Estat de l'any 2020, que arriba a l'Ajuntament i que la utilitzarem per augmentar diferents partides en inversió i en despesa corrent. Alguna intervenció? Sí que ens agradaria, el millor que ens desglossaràs una miqueta més, perquè ens diu millora urbana, i aquests diners, i la millora urbana, o està clar que l'ampliació dels nichos està clar que és, però el manteniment d'infraestructura, parcs i jardins, on van destinar... Sí, ahir hi ha algunes d'aquestes partides que no sé si recordareu en l'anterior plenari del pressupost de l'any anterior, que no s'havien pagat algunes factures, han anat a algunes d'aixes partides que estan com per exemple la de parcs i jardins, i després hi havia una altra que era en atenció, però que ara no ho trobo. Queda que tu miro, seria l'estació al revés. Pues sí, pues estan en la partida de millora urbana, i se l'hem afegida perquè també fa falta ficar un suplement en el tema de l'ampliació de la millora urbana per al cementeri, per a fer la solera, que això no estava contemplat, entonces s'ha fet un afegit que eren uns quants diners per a fer eixa millora. Després, en l'ampliació dels nichos, també s'ha ficat un poc més perquè se volen ficar també uns columbaris, hem decidit de ficar uns columbaris i intentar dedicar-los també al tema de la memòria democràtica, històrica, i ho han ficat ahir. Estes altres sí que són algunes de les que ja s'havien utilitzat, les altres són les que s'havien utilitzat en l'any anterior i que hem suplementat per a que se quedaren en el pressupost com la partida inicial, ja que s'havien agarrat ja aquests diners de l'any 23. Sí, però això no és que se va fer, això se farà. Això se farà, sí. Se farà per això. Això s'ha ampliat perquè en algunes faltaven diners i les altres són les que ja s'havien gastat les partides. Però això ens referíem més o menys que se va fer, que és el manteniment d'infraestructures, parcs i jardins. En què parcs? Per exemple, ahir hi ha mobiliari, sí, en este n'hi ha mobiliari, n'hi ha manteniment també de lo que és, per exemple, si se fa en jardineria o se fa alguna cosa, és una partida molt específica per a tema d'això. I els edificis, temps lliure... Edificis i temps lliure, això és les partides que fiquem en el tema de l'espai jove, en la Casa de la Cultura, plaça de Bous, hi ha diferents edificis ficats en això d'espai i temps lliure.
Publicitat i propaganda era una subvenció que també va arribar de no recordo si eren els folletos o què era, no recordo exacte, però ahir també se va suplementar perquè també eren uns diners que estaven de l'any anterior. I després els d'equipos d'oficina, sí, han mirat també, sí, d'intentar també fer millores en l'Ajuntament, vale. I han ficat una partida ahir. Sí, aquestes són dues. Sí, molt bé, gràcies. Jairo? Vale. Pues, passem a la votació. Vots a favor? S'aprova per unanimitat. Bé, el punt número 4 ja és donar compte de l'informe de resum de control intern i de l'informe de resolucions i acords adoptats contraris als reparos exercici 2022. Bé, ahir se vos ha fet arribar aquest informe en la documentació que se vos havia enviat. Després, el punt número 5 és donar compte de l'aprovació del pla pressupostari de l'Ajuntament de Vilafranca per al període 2024-2026. Este, de conformitat amb la llei, amb l'article 29 de la Llei Orgànica 2021 de 27 d'abril d'estabilitat pressupostària i sostenibilitat financera, se vos fa arribar també el pla pressupostari 2024-2026, en el que s'enmarca l'elaboració dels pressupostos anuals i a través del qual se garantitza una programació pressupostària coherent amb els objectius de l'estabilitat pressupostària, del deute públic i també de la regla de despesa. Després passem ja al punt número 6, que és donar compte de l'informe d'alcaldia corresponent al mes de març de 2023. Tenim la invitació a la televisió comarcal, a les entrevistes que es fan als alcaldes i alcaldesses per a fer les valoracions de les coses que passen i que s'estan fent en els municipis de la comarca. Demanem també a la Diputació de Castelló l'encomanda de la gestió dels residus perquè se pugui fer el plec corresponent i també poder traure de nou la nova gestió. Tenim també una junta de la Mancomunitat per a explicar les accions que també es duran a terme del pla de dinamització i governança turística. També es fa la reunió de la Comissió d'Igualtat amb els diferents grups polítics de l'Ajuntament, els sindicats i la gent d'Igualtat per explicar el pla d'igualtat de l'Ajuntament i poder negociar-lo i portar-lo al plenari, que el qual el vam aprovar en l'anterior plenari. També tenim reunió en la Mancomunitat Comarcal Els Ports amb la directora general de Bretxa Digital per explicar-nos les diferents formacions que s'estan fent, que s'estan posant en marxa per als nostres municipis i també les que se puguen demanar i així pues, ajudar a que la gent més gran pues, pugui combatre esta bretxa digital. Es fa la celebració del 8 de març, també pues, agrair a la gent d'Igualtat el treball que va realitzar per a organitzar la setmana amb les activitats i a totes les persones que també han col·laborat en l'exposició de Sabers de Dones de Vilafranca. Després tenim també, com tots els mesos, reunions amb Carreteres i Facsa per veure el seguiment de les obres de la CB15. Presentem també la subvenció de la Pedra en Sec per demanar, com altres anys, la continuació de la catalogació de la Pedra en Sec. També després tenim un plenari telemàtic de la Mancomunitat Comarcal Esports i també explicar-los que també el dia 20 va acabar el pla de presentació de les empreses per a optar a l'obra del càmping, l'obra de l'IBACE, i que no es va presentar ningú. Ara ha quedat desert i, per tant, ara traurem un negociat sense publicitat per a que el més pront possible pues, algú agafi aquesta obra i puguem tindre ja poder ficar el càmping en marxa. També assistència a la Junta de Govern del Consorci de Residus, també assistència per part del tinent alcalde al Congrés Rural d'Educació. També presentem una altra subvenció, que és la d'obertura de fosses i exhumacions, per la que volem realitzar una exhumació en el cementeri de Vilafranca. Després també tenim una reunió en la Casa dels Caragols amb la presència del director general de l'administració local, Adolf Sant Martí, per explicar les ajudes que van eixir i les que han eixit ara de patrimoni. També reunió amb els tècnics de la Diputació per a la redacció del conveni del Pou de les Llargueres, que no es va finalitzar aquest conveni l'any passat i que està pressupostat en els pressupostos de la Diputació per aquest any 2023. També tenim l'assistència a l'Assemblea d'Almas Ports per explicar el pressupost per al proper any i també per a saber les accions que s'han dut a terme aquest últim any.
també participació del tinent alcalde a les jornades organitzatives per la Federació Valenciana de Municipis i Províncies i la xarxa reactiva de l'Oficina de Transformació Ecològica i Acompanyament per a explicar a la gent la importància que tenen les factures de la llum i de com es pot estalviar. També tenim la visita del diputat Ignasi García i tècnics de la Diputació i l'empresa Faxa a la depuradora per veure el nou sistema de depuració que s'ha instal·lat per a poder evitar l'aigua, clorar l'aigua amb hipoclorit. També tenim la concessió directa de la subvenció que hi ha als ajuntaments de la Comunitat Valenciana amb el Pla Local de Prevenció d'Incendis Forestals aprovat per a l'execució del Fons Estratègic Municipal de Prevenció d'Incendis i Gestió Forestal, en el qual ens han donat una dotació de 38.311 euros que la utilitzarem per a la reparació de la bassa del Mas d'Asnà i la neteja de part d'una pista en Palomita. I este és l'informe d'alcaldia del mes de març. De març. Perdó. Decrets d'alcaldia ara vos els faig arribar. En despatx extraordinari no tenim res. I després ja tenim precs i preguntes que, si voleu... sí, Lídia? Carlos? Primera pregunta, com està el tema de la zona d'autocaravanes? La zona d'autocaravanes ens van dir que serà també qualsevol dia la pròxima convocatòria. Sí que és de veres que en l'última convocatòria ens van dir, que crec que no sé si ho vam explicar, però ens van dir que ens ho donaven perquè havia renunciat a algun ajuntament, però allò va ser en el mes de novembre, per tant vam parlar en l'agenda abans, i ens van dir que clar que en un plaç tenia que fer-se aquesta zona en un plaç de novembre a desembre, tenia que ser a finalització del final d'any. Per tant, ens van dir que farem una carta dient que estàvem interessats però que no ens donava temps de poder fer aquesta obra i que per a la pròxima convocatòria, que crec que estarà, jo crec que al CAER, ens tornarem a presentar i que ens tindrien en compte per a que fórem dels inicials, ja que l'any passat per no tindre plaç no vam poder fer l'obra, però sí està així ara. Sí? No, en tot cas, sumar que si no s'ha fet abans, que si ens vam denegar dos permisos en dos espais que volíem fer. Si ens vam denegar dos permisos de la barra s'ha fet per utilitzar, però els dos llocs que vam proposar des de l'Ajuntament ens van denegar per el paisatge i per el profau. Es trasllada a l'oficina de turisme a l'antiga llotja. Què es farà en el que ha sigut fins ara l'oficina de turisme? S'estan valorant diverses propostes que ho tenim nosaltres en ment. Seria una com a espai per rebre recepcions quan venen visites importants o demés, perquè és un espai que és molt propi per això. I l'altra opció seria potser fer una espècie d'exposició permanent sobre personalitats importants del poble, perquè també l'espai se presta molt per això. Entonces, o una cosa o l'altra, doncs acabarem fent. Després ens vau dir que ho miraríeu. S'ha estudiat el fer més econòmic per als joves la pista de pàdel? Com? El fer un preu més econòmic per la gent jove per la pista de pàdel? No mira res. Vam deixar el plau i s'està bé, que no hem revisat els preus. No. Per últim, quan està previst que s'acabi la carretera? Ja veieu que l'obra va d'esplai, és un tema també de coordinació amb l'empresa que té que llevar el fibrociment, l'empresa de carreteres i l'empresa Faxa, al poder fer tot el canvi de la renovació de la red d'aigua, i la veritat és que estan anant molt d'esplai. Després de la nevada van tardar també un poquet en arribar, ara les previsions són de poder fer tota una primera part, que
si vols, bueno, si vols. Tot el primer costat, des de la plaça a la part dreta de la plaça fins a la Creu Roja, i després començar l'altre costat. La idea és un poc aixina per a que també se puga transitar per l'altra, que l'altra vorera se quede lliure i se puga transitar. En una obra d'esta envergadura és complicat dir la seva finalització. I per últim, fer un prec respecte a ja s'ha parlat més vegades, ens agradaria que s'insistiria a l'empresa en que s'assenyali adequadament quan i com està tallat el tràfic per les obres, perquè moltes vegades hi ha un embolic de cotxes que no saben on tirar, es troben al mig de les obres. Ja ho vam parlar més vegades, Jairo ho va comentar també un dia. El problema el tenim que el fin de setmana ens desapareix tot. Ens canvien les senyals, ens lleven els conos, ens trenquen les llums i ells també estan un poc... Ells ho deixen tot ballat, deixen tallat, però el fin de setmana això és un... Se pot tornar a comentar. Se'ls diu, però és que tot el que fan... Estan tallat, inclús estan a la carretera tallada i treballant, ens fiquen cotxes dins, no hi ha... Tia. I el fin de setmana sí que hauríem de demanar a la gent que tingui un poc de responsabilitat, perquè si se fot un o dins una sequia tenim un problema, seriós. Els ho traslladem també una altra vegada. Lídia? Sí, jo volia preguntar com està la situació del servei de taxi rural. El servei del taxi rural, bueno, és el que ens han donat ara del transport, han tret les bases ara, per a que ja qualsevol dia se puguen tenir que estar publicades per a Lídia Granollà. No estan en però les haveu enviat perquè ens diguin, és veritat. Hem enviat aquestes bases fetes perquè ells, si es pareixen bé, ja ens puguen dir que podem ja disposar dels diners per a poder fer-ho. Més o menys quan, perquè hi ha molta gent interessada. Les bases sí que és veritat que estaven ficades per a temes socials, temes educatius i temes també mèdics. Ahir se van ficar diferents espais també en els quals se podien anar, però jo crec que això ja és un tema de què mos diguen ells quan se pot utilitzar. L'altre dia vaig estar a Vistabella i ja està. Per això, perquè... Per exemple, sí que sé, en Morella els ho havien enviat i els ho havien també tirat atràs i se tenia que fer un altre canvi també. I a nosaltres encara no mos ha arribat el si mos ho accepten o no mos ho accepten. Sí. Després també... Algunes persones m'han dit de l'accessibilitat per gent discapacitada al camp de futbol, val? Que van tindre un problema en una persona que va anar al camp de futbol en una cadira de rodes i no va poder accedir. Aleshores, preguntar si se t'ha pensat fer algun tipus d'accés per a... Jo entenc que per el carrer Santa Teresa se pot entrar, que és pla. Per la part d'on estan els contenidors. Entonces jo crec que... Vaig terminar-lo jo en el futbol. El problema que hi ha és que no pot arribar a la grada. Sí que pot entrar al camp de futbol, però no pot arribar a la grada. Entonces vam estar cablant en ells, però també ells volen fer un petit obra i ja està, que quan farem això faríem tot. Faríem com una rampa perquè ells puguen arribar. El problema que tenen és que al camp sí que pots entrar, el que arriba a la grada hi ha dos grassons que no poden... Però sí que està pensat fer alguna cosa. Sí, sí, sí. Jo ho tinc parlat en el futbol perquè hi ha altres històries i ho han mirat. I després, ja que parlem d'això, també ens agradaria saber si té pensat algun pla de millora per a fer més accessible el poble en qüestió de mobilitat per a la gent discapacitada. Bueno, nosaltres hem fet un pla de millora urbana. Però... En quant a l'accessibilitat, bueno, jo crec que conforme anirem jo reparant un poc tot el que són voreres, etc. Per exemple, hem estat mirant abans perquè l'altre dia vaig passar i ja me va aparèixer, però no vaig prestar atenció. I antes he estat mirant el que se posa a la carretera, els volardos. Exacte, els volardos, el que és la cera del boti, arriba al final i ja arriba volardo fins al final. Ahir una cadira de rodes, això també se tindria que tindre una miqueta en compte. Sí, això se té que revisar, aquesta primera entrada, perquè hi ha un tros que és més estret, on sí, comença sí, de les no, escaletes. Sí, això sí que és veritat que van comentar que ho revisarien en carreteres, lo dels dos volardos, això és que hi ha ahir. Sí, sí. Perfecte.
I ja, jo crec que és per últim, sí. Per últim, has comentat lo de la subvenció de pedagogia, que s'ha sol·licitat, i per fer catalogació. Normalment se demana per fer catalogació. Nosaltres ens agradaria, no sé, proposar que si un any és catalogació, l'any següent siga conservació, perquè crec que també hi ha moltes cosetes a conservar, fons, tornar parets, i no sé, pues un any una coseta, un altre any una altra coseta. Sí, nosaltres més que res ho fem així, Lídia, perquè el que volem arribar és al final a tindre totes les casetes i tots els metres de pedra que té el terme, sí, catalogats però mentrestant l'altre també se deixa una mica. Per a que se puga tindre un catàleg complet. Entonces anem fent-ho un poc per fases així, per a que sigui un catàleg complet i que estigui tot igual, tot igual. Pues intentar però, que l'altre però... no se descuide tampoc, per favor. Val. Ja està. Vale, molt bé, gràcies. Vale, espera. Jairo? Sí. Buenas. Bueno, jo volia referir-me a l'informe que ha donat compte la senyora alcaldessa sobre el reparo l'informe de reparos i d'intervenció que ha fet la senyora Lídia Carceller. I és un informe que no és nou, perquè l'any passat ja se va portar. És un informe que diu que un dels contractes que té l'Ajuntament ha caducat i que s'han presentat factures sense traure cap licitació o cap nou contracte. I per tant, pues, serien factures que no estan correctament consignades, etc. I aquest mateix informe se va presentar pràcticament en els mateixos paràgrafs fa un any, i jo des d'aquest temps en com a mínim 12 en 4 o 5 plenos he demanat que se traga la licitació, que se traga el contracte, perquè Vilafranca necessita tindre un contracte d'arquitecte adequat a la llei. Concretament, Lídia Carceller, que és la secretària interventora, en el seu informe assenyala dos conclusions o dos paràgrafs que, si me permeteu, les llegeixo molt ràpidament, i és que el puesto de arquitecto superior no debe ser classificado como laboral, com és el cas, que té que eixir una plaça adequada a... pues un concurs d'oposició per a traure pues, un concurs de mèrits, de competència i escollir un arquitecte de forma lliure i que siga pues, en els mèrits que dic de mèrit i de capacitat. I en l'últim, inclús en el final de l'informe aquest que ha fet la senyora Lídia Carceller, diu que la conclusió final és que en ningú cas és possible seguir la situació actual en la que es ve desempenyant l'assistència tècnica d'arquitecte de forma continuada i reiterada en el temps mitjançant un contracte de serveis que ha finalitzat. La conclusió és clara, però és la mateixa que l'any passat. I això per què se fa? Vull dir, té que ser l'arquitecte no té que ser personal laboral i té que estar dins del contracte i té que estar, etcètera. Pues el legislador no ho ha fet per caprici, sinó que quan ho ha fet ha sigut per evitar que se donen abusos i per a garantir que el ciutadà que va a rebre l'assistència tècnica d'arquitecte ho reba en les millors garanties d'imparcialitat, perquè no, seria un cas que seguirà, és una plaça que està treta a través d'una oposició i no a través d'una contractació depenent de l'alcalde de turno. I per què això és important? Pues per evitar que se produeixin situacions com la que m'ha fet arribar un veí, i és que segurament en el poble molta gent, per exemple la casa on resideixo quan estic a Vilafranca, és que la Generalitat, a través de la Consellera de Vivenda, ha enviat més de 100.000 cartes recomanant que les vivendes que tenen més de 50 anys tinguen un informe d'avaluació d'edificis i vivendes. Resulta que una d'aquestes veïnes rep la carta i se'n va a l'Ajuntament. I se'n va a l'Ajuntament i demana assistència a l'arquitecte.
o a la persona que està en el càrrec d'arquitecte, i li diu tranquilo, que eso, o tranquila, que eso yo te lo soluciono, yo te hago el informe y así no tienes que preocuparte de la posible multa de más de 6.000 euros para que no tengáis el informe. Y desde ese punto, o sea, arribé aquí una factura de la arquitecta municipal de 350 euros, més IVA, 423 euros. És a dir, que un funcionari, o sea, o una persona que practique funcions públiques dins de l'Ajuntament en un contracte de funció pública està fent servir l'oficina, que hauria ser una oficina municipal, per a assistir tècnicament als veïns, per a traure llicències, per a traure qualsevol... per a les subvencions que ha comentat l'alcaldessa, que moltes vegades necessiten pues, informes de l'arquitecte tècnic perquè vagin avant. O sigui, jo vull dir que el puesto d'arquitecte és molt important, és necessari i té que hi haurà necessari. I a mi me pareix bé que aquesta persona exercisca. Jo no tinc cap problema amb aquesta persona perquè és una persona amable, que exercisca aquesta funció. Però el problema ve quan va una persona a demanar ajuda de forma innocent, de forma... Oye, ¿qué me pasa con esto? Y de repente, pues, se faigue, de ahí surtica un contracte, un servicio privado. Si l'arquitecte vol tindre una oficina d'atenció per als veïns, si vol fer projectes, que s'alquile una casa, que s'alquile un local a la plaça del poble, i ahí podrà rebre, com fan els arquitectes, com fa tothom. És que el ple passat ja vaig preguntar perquè hi havia dues factures d'un projecte que s'havia fet des de l'Ajuntament per l'arquitecte. Llavors l'arquitecte ve 4 hores, i si aquestes 4 hores està visitant cases de més de 50 anys per veure si estaran bé, o si després està fent projectes que són importants per al poble, però que potser és que es pot fer, és que és la persona que se presenta per a funció pública. I hi ha una llei, per tant estem parlant d'algo seriós, de incompatibilitats. I jo me pregunto, ha demanat esta senyora la incompatibilitat? Perquè, segons marca la llei 53.1984, en el seu punt C, és obligatori demanar una incompatibilitat al personal al servici de les corporacions locals i de les organismes que elles depenen, ja siga funcionari, ja siga a través de, en este cas, un personal laboral. Per tant, estem parlant d'una cosa molt seriosa. Estem parlant de que s'estan segurament infringint les normes i s'estan tenint, per una part, informe de l'arquitecte dient que la situació és irregular des de fa més d'un any o de que la situació hauria subsanar-se. I després estem veient que aquesta mateixa empresa o aquesta mateixa persona té factures en l'Ajuntament, que jo crec que no hauria tindre, perquè hauria de fer la seva feina, i ara dic, si vol fer projectes i vol presentar-se a projectes com el tema del poliesportiu, que me pareix molt bé, del poliesportiu, del polifuncional, que vol ajudar els veïns que tenen les cases de 50 anys per evitar les multes, etc., que s'obri un despatx, però que no estiga fent la funció pública, perquè la llei marca que és incompatible. I per tant, en tot el meu apreci, saps què és? Te demano, i vaig a ser molt clar, que regularitzes d'una vegada per totes, perquè és que porto un any, però és que damunt no ho sabia, o sigui, això m'ha arribat esta setmana, el tema de la factura esta que he comentat, que és que esta factura Promociones Clèric Ortiz, i és que aquí tinc una factura de Víctor Ortiz i Antonia Clèric, i és que pues, l'arquitecta se diu Antonia Clèric, llavors això és que és una incompatibilitat i estem en un terreny pantanós que a mi no m'agradaria. Per tant, jo sí que demano, però de forma que vaig ser molt clar, o sea, subsana, o sea, soluciona esta situació immediatament, perquè, o sea, que s'acabi des del propi Ajuntament. O sea, no vull entrecanar al síndic de Greuges, no vull entrecanar a qualsevol altres instàncies perquè finalitzen una cosa que és completament irregular i que no es pot estar ni un dia més. Perquè és una situació, ja dic, que està en el llindar de les males pràctiques. Jo no sé si vostè coneixia aquesta situació, si vostè està al corrent d'això, jo pensaré que no,
Yo no sé, Sal, pero es que de verdad, o sea, no podemos seguir en dos informes consecutivos de la señora Lidia Carceller, no pueden continuar. Entonces, es un prec y una pregunta porque de saber si se ha solicitado este informe de incompatibilidad tal como la ley demanda. Pues l'any passat jo crec que encara no havia acabat el contracte. Aquest any sí que és veritat que el contracte sí que ha acabat. I bé, respecte al tema de l'arquitecte, sí que és veritat que sí que som conscients i sí que tinc l'advertència per part de la secretària de que tenim que regularitzar aquesta situació. No obstant, també vaig a dir-te que bueno, degut al tema dels processos d'estabilització, que és el que ens establís també l'Estat, doncs hem donat més prioritat, és veritat, a fer aquests processos i perquè teníem que complir uns plaços per a fer aquests processos. Però sí que és veritat que en els pròxims mesos nosaltres pues, intentarem resoldre aquesta situació. Sí que és veritat que ho tenim en compte i aquesta situació n'hi ha que resoldre-la de totes totes. I després desconec que la tècnic pues, oferisca els seus serveis en l'Ajuntament. Fora de l'Ajuntament no ho sé, però dins de l'Ajuntament desconec que ja estigui oferint aquests serveis, però no obstant nosaltres parlarem en ella i és veritat que li preguntarem si existeix o no existeix alguna incompatibilitat per a que ella pugui realitzar aquests informes. Jo ho desconec, per tant no puc dir-te-ho, però sí que parlarem en l'arquitecte i li ho traslladarem. Tens alguna pregunta més, Jairo? Jo voldria que se fos immediatament, però... Sí, ho tinc clar, que se té que solucionar aquest problema, ho tinc claríssim, com ho has dit. Vale, pues la pregunta és per a, en este cas, el consejero Oscar Tena. Fa tres setmanes vaig tenir reconeixement que vostè se va ficar en contacte amb un grup de caçadors o els caçadors perquè degut a la sequia fa més, en este cas pues, per exemple en Villafranca fa 15 dies que no plou més de 20 litres per metro cúbic i va ser una pluja molt poc intensa, però la realitat és que totes les basses del poble estan seques i això és perjudicial per als animals, etc. En este cas vostè va demanar als caçadors que feren un llistat per a plenar aquestes bases o per ajudar a veure quines bases tenien prioritat o per a poder ajudar-los, no, és així, crec. I els caçadors van complir, han fet un llistat, li l'han fet arribar i en principi la resposta que me traslladen que han rebut no ha sigut lo satisfactòria que ells pensaven, perquè una vegada han fet el treball, pues que potser pues volrien que se plenara i els han dit que textualment, potser m'equivoco, que s'esperaria que sigui algun temporal de pluja o si se prenera. És això, llavors jo m'agradaria saber, ja que han fet la feina, m'agradaria saber si se van a plenar, quan se va fer, i crec que és una cosa important perquè hi ha molts animals en els països, entre el gran terme que tenim, i és una cosa que... T'han informat malament, jo crec que t'ho han explicat malament, no sé qui t'ho ha explicat, ja me diràs el nom i parlaré amb ell. Jo vaig parlar amb el president dels caçadors, es va dir que estava preocupat perquè hi havia sequia, molta sequia, i si havien pensat en el tema de les bases. Ells no, en cap moment han vingut preocupats perquè les bases puguen estar buides. Ha sigut una preocupació nostra a ells. I li vas dir que me passaré les ubicacions de les bases per tal d'anar i mirar-les. Ell, el dia següent, els dos dies, me va passar totes les ubicacions i el que van fer abans de contratar una cuva i anar sin ton ni son és anar a veure les bases, a veure si tenien aigua o no tenien aigua. Això és el primer que hi ha que fer. Entonces, van veure que la majoria no estaven seques, que tenien poca aigua però no estaven seques. Entonces, jo li vaig cridar, vaig parlar amb ell i vaig dir de moment anem a esperar dos o tres setmanes, jo crec que va ser la setmana passada. Esperarem dos o tres setmanes i si continua sense ploure anirem i les plenarem. Van fer la tasca de mirar una persona que tinguera disponibilitat en una cuva i ensenyar-li on estan totes les ubicacions de les bases. Per a quan tinguem
clar que ja no quedi aigua en cap bassa o en la majoria de bases, anar i fer el treball. Això és el que ha passat. En cap moment se'ls ha dit, això t'ho han dit que malament. Ho has dit que esperaran dues setmanes. Tu has dit que t'han dit que esperaríem que ploguera. Ho has dit textualment, ho has dit no. Ara, si revises l'afirmació, és l'explicació que has donat. No és aixina. Esperar a que plogui, potser plou d'ací dos mesos, o no plou. Els han dit que en dues o tres setmanes, si no plou, perquè encara n'hi ha aigua, tu imagina que plou d'ací deu dies. Estaríem fent una feina i gastem uns diners sense que fer falta, perquè aigua, la majoria de bases n'hi ha, crec que de les que van veure totes tenien aigua, algo d'aigua, con lo qual també m'haguerem pogut cridar a mi, que tenen el meu telèfon, i dir-me, escolta, aneu ja. Si m'hagueren demanat, aneu ja, perquè no n'hi ha, o en esta, tenim constància que no n'hi ha, ara que vagin a tu. Com a consellera de l'oposició... No, però per què no m'han cridat a mi? Bueno, van parlar amb tu, la resposta no es va agradar, i lo normal, no, pues, no, no, millor, però en cap moment me van dir que no es pareixia bé la resposta. Hagueren pogut dir, home, esta base està buida, o esta està buida. No, en cap moment. Me van dir en cap moment que les pareixia malament. Jo us vaig dir... han mirat les bases, tenen aigua, algunes estan un terç, altres un poc més, i poden aguantar dos o tres setmanes. Si en dos o tres setmanes no plou, anirem i les plenarem. La resposta és més adient. Com ha dit el regidor, l'Ajuntament té la voluntat i si en un parell de setmanes o quan d'això torna a controlar les bases i veiem que no hi ha aigua, entonces, conforme hem dit, la voluntat és de que sense que ens ho hagin demanat fer-ho des del consistori, per tant, en unes setmanes se veurà com està i intentarem fer una cosa o una altra. Teniu alguna pregunta més, Jairo? No? El tema de les... Bueno, sí, que bueno, al principi crec que m'ha dit... m'ha ahorrat una candy per... en privat una conversa, però un poc sí que... Hi ha gent que també m'ha regalat la preocupació perquè totes les fonts del poble, o la majoria, no estan operatives. Sí que hi ha una, l'han arreglat este matí, que per tant sí que pues, congratulo la feina, però sí que, per exemple, hi ha un parell que encara no. Hi ha algunes que són per vandalisme, però altres se van llevar perquè s'estava congelant. Solo n'hi ha una que hi ha que fer obra i les altres estan totes arreglades. Hi ha una que hi ha que fer una petita obra, l'altre està tot arreglat. Molt bé. Alguna? Res més? Aire? Vale, gràcies. Però no t'ho volies dir alguna cosa, no? Espera. Comentar que l'oficina de turisme ja es va posar en marxa aquest pont passat. Ha tingut una gran acollida i l'espai està agradant molt. I a més m'agradaria també valorar molt positivament el pont de Setmana Santa. Villafranca està plena de visitants, igual de segona residència que de turistes, i això pues, explica també que estem fent un bon treball i que la gent busca Villafranca com a destí turístic. També agrair a l'Associació de la Setmana Santa tota la programació i com ha portat tots els actes de professions i això, que al final també és una associació del poble que està treballant pel poble i fan un bon treball. I res més.